Ja ha après a fer esferificacions i bombons de foie amb xefs de la talla de Jesús Almagro. Es diu Ezequiel, és de Sant Pere de Vilamajor i és un dels 12 guanyadors del concurs de cuina Demos la Vuelta al Dia. Gràcies a aquest plat... Os voy a preparar un plato que le he dedicado bastante tiempo y es alubias con huevo escalfado. Va quedar finalista al concurs que organitza la cadena de supermercats Dia, d'entre prop de 120 cuiners d'arreu d'Espanya que van presentar les seves videoreceptes. Té només 16 anys i fa 4 mesos que ha començat a estudiar cuina a l'Escola d'Hostaleria i Turisme de Girona. La veritat és que no m'esperava i bueno, és tot una passada. I vaig començar la beca aquest cap de setmana i m'han ensenyat molt, també coses que no m'havien explicat ni res. He après moltíssim i és algo que, no sé, és una passada i ha passat tot molt ràpid, no? Després de quedar entre els 24 finalistes, tocava donar el millor de si a Madrid, elaborant un plat davant de reconeguts cuiners i crítics de gastronomia. Ezequiel va presentar llagostins amb gules a la llet. L'angostino con gules és bàsic, però ho vaig interpretar a la meva manera. Com totes les receptes, que el que es fa és interpretar-les. Doncs ho vaig fer així i... em va anar bé. I el resultat, un premi dotat en 1.500 euros i 10 caps de setmana de masterclass a Madrid amb els millors xefs i professionals del món de la cuina.